El darrer ple abans de vacances, que se celebra dijous, debatrà sobre dos reglaments. D'una banda, l'aprovació definitiva del reglament de participació ciutadana, després de rebre diferents al·legacions en el període d'exposició pública. De l'altra, l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Economia Social de Terrassa. Volem doncs, articular un sistema perquè totes aquelles entitats, associacions, o hi ha cooperatives o d'altres tipus d'empreses que estan incidides en el món de l'economia social doncs, pugui dir la seva i, per tant, tinguem encara doncs, un panorama molt més ric a l'hora de poder tirar endavant projectes d'economia social. El govern hi porta un suplement de crèdit de 840.000 euros per a obres d'asfaltat a l'Avinguda del Vallès, provinents del superàvit de la liquidació de 2015 i un crèdit extraordinari de 6 milions d'euros per a amortitzar deute. El que farem serà amortitzar quatre crèdits d'habitatge i dos de l'Ajuntament que Eh, doncs significaran també un estalvi important d'interessos de la vida d'aquests crèdits, que significaran doncs, un estalvi aproximat d'uns 800.000 euros. El ple també abordarà el compte general de l'Ajuntament de l'any passat, que compta amb l'informe favorable de l'òrgan interventor i dels serveis econòmics. A més, la sessió de juliol contempla una minuta de conveni de col·laboració d'un any amb Local Red per l'accés al conjunt d'eines de participació del projecte Consensus i per la implantació d'un espai de participació digital propi. Es tracta d'accedir a aquest programari i s'han acordat 5 projectes amb un cost de 480 euros cadascun. Una altra minuta prevista és pel conveni de cooperació i col·laboració cursió dels municipis del Fòrum de Ciutats amb Consells de Formació Professional de Catalunya. Per cert que aquest serà el primer ple que donarà lectura als acords de junta de portaveus que comptin amb una majoria de 14 vots. El centre cívic municipal alcalde Morera ha acollit aquest dimarts a la tarda una sessió informativa sobre el pressupost municipal de l'àrea de serveis generals i govern obert dins del procés de participació ciutadana per a l'elaboració del pla d'acció municipal, el PAM. El tinent d'alcalde de serveis generals i govern obert, Alfredo Vega, ha estat l'encarregat de presidir aquesta sessió. Es tracta de la primera de les sessions emmarcades dins d'un procés participatiu en què la ciutadania és la protagonista i pot assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de l'any 2017, que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. Es tracta d'un acord de ple a iniciativa del Grup Municipal de Terrassa en Comú, que es recull al Reglament de Participació Ciutadana, que està previst aprovat definitivament al ple de juliol. La Comissió Política de Qualitat Democràtica, formada per tots els grups municipals, ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable en l'elaboració dels PAM que han d'acompanyar els pressupostos municipals. Resignació entre el veïnat del carrer de la Palla després que una sèrie d'actes vandàlics hagin causat desperfectes en la decoració durant les últimes setmanes. Des de fa ja uns quants anys, aquest emblemàtic carreró del casc antic de la ciutat llueix elements decoratius quan s'acosta al bon temps o també durant les vacances de Nadal. En l'ocasió d'enguany, un mar fet de materials reciclats ambientava aquest recòndit indret, molt apreciat pels amants de la bona gastronomia i les converses de sobretaula a l'aire lliure. Davant l'episodi d'incivisme, els comerciants del carrer al carrer denuncien que no és el primer cop que la feina d'ornamentació se'n va horris orris de la nit al dia. Aquí fem unes coses perquè el carrer faci goig perquè la gent ho gaudeixi i, i vinguin a disfrutar d'aquest carrer i comentin que és un carrer maco i d'allò. I ens trobem al cas aquest doncs, que ho fem, tot l'esforç, amb els nostres diners, les nostres idees, la nostra feina, però ens trobem que el cap de setmana, doncs, si ho deixem, la gent ho trinxa. La millor mesura que crec jo és fer aquesta crida, no? dir a la gent que facin el favor, que és una cosa fet amb un esforç propi nostre i que no ens ho trinxin, perquè ho fem a fi de bé. Conscients del poder d'atracció del carrer de la Palla, els comerciants esperen trobar un remei per posar fi al problema. Tenen molt clar que els aldarulls s'han produït generalment a nits de cap de setmana i volen fer saber que la decoració que vesteix el carrer és fruit d'hores de treball i dedicació. Des del 2 de juny, a Bacarisses està prohibit omplir piscines i estanys amb aigua corrent, rentar vehicles amb mànega i regar voreres i camins, ja siguin públics o privats. Les fonts del municipi tampoc no regen aigua. Són algunes de les mesures cautelars que el govern municipal ha decretat davant la situació d'emergència per l'escassetat d'aigua al municipi. I és que el nivell del pou municipal, que abasteix més de la meitat de llars, ha caigut en picat des de fa un any i ara està sota mínims. Una situació similar es va donar l'any 2007. Tenia una columna d'aigua per sobre de la bomba d'uns 24-25 metres fa un any i mig, ha anat baixant, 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 i ara ens trobem amb dos metres, amb vuit, set, va oscil·lant, i amb la possibilitat doncs, que aquest, aquest estiu s'acabi de, de secar i no puguem abastir doncs, a la població. Hem parlat amb geòlegs, hem parlat amb meteoròlegs, segurament és un problema de, de, de que no hi ha hagut eh, suficient eh, pluviometria i el, el nivell ha baixat. De fet, està passant amb altres zones i amb altres pous eh, que hi ha per aquí al voltant doncs, que, això, que estan baixant de, de nivell. L'incompliment de les prohibicions que decreta el BAN pot comportar una sanció de fins a 3.000 euros. A banda d'aquestes restriccions, l'Ajuntament recomana als veïns reduir el consum d'aigua en tasques tan quotidianes com fer-se una dutxa o posar una rentadora. També revisar les instal·lacions per detectar possibles fuites d'aigua i regar per degoteig en lloc de fer servir esparsors i mànegues. Es permet omplir les piscines si es fa amb cubes d'aigua externa. Vacarisses és un municipi molt extens en superfície, amb un casc antic i una quinzena d'urbanitzacions disperses. La majoria s'abasteix de l'aigua dels tres pous que hi ha al poble, mentre que una petita part rep aigua de la xarxa subministrada per aigües de Terrassa o per Sorea. En aquests casos, les restriccions no tenen efecte. El campus de la UPC Terrassa disposa del primer mapa visual de radiacions electromagnètiques que s'emeten a l'edifici centenari de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. L'ha fet l'estudiant Marta Riquelme, com a projecte de final de grau d'Enginyeria de Sistemes Audiovisuals. Durant sis mesos, l'alumne ha mesurat el nivell de radiacions que produeixen els emisors wifi i els dispositius mòbils a cadascun dels espais de l'edifici modernista de l'escola industrial. L’estudi conclou que els nivells de radiacions estan molt per sota dels que estableixen les normatives. A nivell internacional, el màxim permès és de 28 vols per metre i a nivell català de 19 vols, així que els dos vols i mig mesurats per la UPC són força inferiors als que marca la llei. Després d'aquest treball, que ha analitzat 577 mesures a aules, laboratoris, passadissos i despatxos, el següent pas serà mesurar fora del campus. Ara mateix tenim un mapa a colors de tota l'escola, indicant els diferents nivells d'intensitat de, de radiació. El que volem és ampliar aquest mapa als carrers del voltant, de la ciutat de Terrassa, per veure si s'està complint la normativa per l'àmbit civil en quant, a, en quant a camps electromagnètics. Segons el professor Ignasi Gil, director del projecte, L'accés d'energia electromagnètica es pot recol·lectar per incrementar el temps de bateria de determinats circuits electrònics. L'aula d'automatització i robòtica ha començat aquest dilluns amb el doble de centres respecte a l'edició anterior, passant de 5 a 10. La xifra d'alumnes també ha augmentat considerablement, ja que s'ha passat dels 27 alumnes de l'edició anterior als 40 d'aquest any. La iniciativa que organitza el Servei d'Universitat de l'Ajuntament, conjuntament amb el Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, ESEIAT, arriba a la desena edició. Les sessions presencials s'imparteixen fins divendres al laboratori d'aquest centre. S'adrecen als alumnes de batxillerat, especialment els de batxillerat tecnològic i de cicles formatius de grau superior. Com és habitual, els alumnes es divideixen en dos grups, un nivell inicial i un d'avançat. Bé, bueno, doncs una miqueta introduir-los en el món de la enginyeria, en el món de la petita computació, aprendre eh, eines per poder fer robots, així com eh, automatismes industrials aplicats doncs, a la domòtica o més a processos industrials. Estem aprenent a programar amb una placa Arduino diferents, bueno, diferents coses, amb pulsadors, amb leds... A més d'aquesta formació presencial, el projecte inclou el seguiment del treball de recerca fins a la finalització i presentació. L'Aula d'Automatització Robòtica té l'objectiu d'apropar als estudiants aquestes tecnologies. Thank okay. okay. you. Okay. L'Escola de Negocis a un ha rebut aquest dimarts una visita molt esperada pels joves seguidors de YouTube. Coincidint amb l'acte de presentació dels nous màsters que la universitat ofertarà per al curs vinent, s'ha celebrat una conferència on els protagonistes han estat dos youtubers de referència. Es tracta del terrassenc OutConsumer i el badaloní Loulugio, que han ofert davant d'un centenar d'assistents una sessió magistral sobre les claus del seu èxit professional a la plataforma de vídeos més influent d'internet. Molta gent veu YouTube com un objectiu, com una finalitat, i nosaltres ho veiem com una plataforma, com un aparador. I ara, literalment, des de casa teva pots arribar a tothom, no? Llavors nosaltres, doncs això, hem fet un programa de tele. Escriure llibres, eh, en el seu cas, els monòlegs, sí. que evidentment els has de saber fer, però t'han contractat arrel de ser famós, no? I t'he moltes cosetes d'aquestes que surten del YouTube, però perquè algú ho veu i diu, eh, això que fa que toma, a part de ser youtuber m'agrada i el vull incloure en el meu projecte, i això és el que no s'agrada. Sí. També trencar una mica, ser una mica heterogenis, no estar tancats famós pels seus monòlegs humorístics i per la seva participació en programes de televisió com En el aire, d'Andreu Buenafuente, Isaac Sánchez, conegut a la xarxa com L'Oulugio, disposa d'un canal de YouTube amb prop de 650.000 subscriptors. Per la seva part, el terrassenc Roc Massaguer, especialitzat en videojocs, compta amb més de 700.000 seguidors, amb una mitjana de 50.000 reproduccions dels seus vídeos a través del canal anomenat OutConsumer. Precisament, la Garenc impartirà classes en un dels màsters universitaris que la UNCET ha presentat. Són dos màsters, però en realitat són tres, perquè el màster de màrqueting té dos recorreguts, un que és de direcció comercial i l'altre que és de comunicació estratègica. I el màster d'administració i direcció d'empreses és international business, o sigui, es fa en anglès. La duració d'aquests màsters consta de 360 hores lectives. El curs començarà el 6 d'octubre i les classes, totes elles presencials, s'impartiran durant les tardes de dimarts a dijous. Música Erika Girardello, de 19 anys, i Elena Tamiozzo, de 18, totes dues procedents del Breganza italià, seran, sens dubte, les grans atraccions de l'hoquei lliga femenina aquesta temporada. L'esfèric les ha presentat aquest dimarts, convertint-se a les primeres jugadores italianes en jugar a Espanya. Totes dues han d'aportar més físic al nou estil de joc que vol imprimir Octavi Font al seu equip. Són dues jugadores joves, amb molta il·lusió, Uh, tenen un joc bastant diferent al que al que veiem aquí, són jugadores uh, molt més potents, molt més dures, molt més físiques, vale? Eh, uh, però en aquest cas aquestes dues són tècnicament són tenen un talent impressionant però sobretot el que busquem és el punt d'il·lusió. Són dues jugadores que han fet un esforç molt important per, per poder venir aquí a jugar a Terrassa, eh, en tenen unes ganes espectaculars. Ens aportaran sacrifici, esforç dins de la pista i guanyar potser un pèl de regularitat que en, que en alguns moments d'aquesta temporada no hem tingut. A Itàlia la competició femenina és molt més curta que la Lliga Espanyola i tant l'Ètica com l'Helena van acabar jugant amb l'equip masculí júnior del Berganza, una pràctica habitual al País Transalpí. Les dues jugadores internacionals absolutes en la seva selecció arriben a Terrassa per donar uns a la seva carrera esportiva. La lliga espanyola està més desenvolupada, és més forta que la italiana. És per això que prefereixo venir per aprendre l'hoquei d'aquí, donar també un cop de mà al meu nou equip i obtenir també un reconeixement al nostre joc. Vull millorar com a jugadora i també com a persona i també donar a conèixer el joc que es practica a Itàlia, no només allà, sinó a tot el món. No són les úniques cares noves a l'esfèric. Andrea Simón i Maria Igualada, procedents del Cerdanyola i l'ascens al primer equip de Laia Paredes i Carla Crespo, han de canviar la mentalitat d'un equip que aspira a millorar el paper de la temporada passada. Tard o d'hora teníem que, que fer un, un, un reset a l'equip, incorporar jugadores joves, començar de zero, mantenim jugadores que crec que són importants dins de l'equip, però sobretot començar a gestionar ja un bloc de futur, treballant en, en 3-4 anys vista i, i veure com va progressant aquest grup. No continuen Panchi Donoso, que ha tornat a Xile, Alba Romaguera, que ha marxat al Palau, i Esther Ferrer, que ha fitxat pel Sant Cugat. L'esfèric tornarà als entrenaments el 25 d'agost, però sense la seva jugadora franquícia, Panxa Puertas, ni les dues jugadores italianes, perquè al setembre disputaran el Mundial a la Xile. El pavelló de Can Llofresa va ser dissabte l'escenari d'un torneig nacional de grappling, una modalitat esportiva derivada del judó, on els lluitadors van sense kimono i on s'utilitzen tècniques i claus d'enderrocament i de submissió per aconseguir guanyar el combat. Prop de 200 lluitadors de totes les edats i procedents de Catalunya i també d'altres comunitats autònomes com València i Canàries han assistit a aquesta competició. Entre ells, el campió d'Europa i del món de grappling, José Tito Beltrán. Me parece una iniciativa muy buena, ¿sabes? Aparte, hay un nivel de participación, creo que han, han cumplido, bueno, han, han cerrado inscripción dos o tres días antes. Y una buena manera de promover el deporte, bueno, este deporte que hacemos nosotros. Bueno, esta es la lucha, digamos, es inversa a cualquier otro tipo de lucha que conocemos, ¿vale? La finalidad de esta lucha es llevar a una persona al suelo y someterla en mediante estrangulaciones, luxaciones o torsiones en distintas partes del cuerpo, con sus reglas, regulado con unas reglas, ¿vale?, Que para salvaguardar la. La integridad del deportista. ¿vale? Una lucha bonita, una lucha que para mí es un ajedrez, donde juega mucho la inteligencia, la coordinación y la flexibilidad. Y la fuerza, claro. Bueno, yo, mi finalidad es esa, que en Tarrasa pues se vaya inculcando este, esta, esta competición. ¿Por qué? Porque así nos daremos más a conocer en este deporte... y para la ciudad va bien... el que seamos la primera ciudad. de Catalunya en cuanto a organización de un evento con tantos competidores como hoy han existido aquí. El torneig s'ha dividit en diferents categories en funció de l'experiència dels lluitadors i també del seu pes. El terrassenc Cristóbal Alonso ha estat l'únic participant de la delegació local que ha aconseguit medalla, pujant al tercer esglaó del podi amb principiants de 97 quilos.